Passejant pel centre de Dublín, on pot veure molts edificis abandonats que cauen a trossos, i fins ara un bon exemple d'això era l'antic Plough Pub, situat a la cantonada entre els carrers Lower Abbey i Marlborough, amb l'agreujant que el Comú de Dublín l'havia comprat el 2017 a fi d'aturar el declivi que havia patit durant els darrers anys a causa d'haver romàs tancat durant molt de temps sense que s'hi fes cap treball de manteniment. Amb tot, ara, 2 anys després que el Comú donés el seu vistiplau al projecte presentat per la promotora immobiliària Equitas Properties Limited i un cop retirades les bastides i les lones que han cobert l'edifici durant els darrers mesos, on pot veure que s'ha obrat un miracle. En aquest sentit, s'ha restaurat la façana i l'interior i malgrat que encara hi ha operaris treballant-hi, un cop enllestits els treballs, hi haurà un local comercial a la planta baixa i un apartament d'una habitació a cada una de les 3 plantes superiors. L'edifici és d'estil victorià i figura al registre d'estructures protegides. Durant molts anys fou un punt de trobada molt popular per als qui anaven a l'Abbey Theatre, situat a la vorera del davant abans o després de la funció, i també era força conegut per les seves sessions de música tradicional o les nits de salsa. El Plough tenia un ambient molt vintage, amb molta fusta i fotos de color sèpia, però va sucumbir a la modernitat i va acabar abaixant la persiana definitivament ara fa més de 15 anys. D'altra banda, l'abandonament va fer que l'interior esdevingués un cau de rosegadors i de coloms, com es va comprovar durant una inspecció en què també va quedar palès el mal estat d'algunes parts de l'edifici, com el sostre. La idea inicial del Comú havia estat d'arribar a un acord amb l'Abbey Theatre, que hi havia mostrat el seu interès, però finalment el tracte no va materialitzar-se. L'any 2018 el Comú hi va fer unes reparacions amb un cost de 70.000 euros i un any després el va posar a la venda per 650.000 euros, tot i que no va ser fins al 2021 que es va arribar a un acord de venda amb un promotor que els oferia 550.000 euros, això sí, amb la condició que hi construís apartaments que després inclouria a la borsa d'habitatge social. Tanmateix, el tracte fou blocat pels consellers municipals adduint que allò era un traspàs d'una propietat pública cap a mans privades i que era el Comú qui hauria de construir els apartaments i llogar-los.